Vinga, anem a veure com funcionen les taules dinàmiques. Ja heu vist que així hem pogut calcular aquests resultats i anem a veure que seria molt més senzill fent una taula dinàmica. D'acord? Bueno, en resum, les taules dinàmiques el que ens permeten és treure conclusions de la informació que tenim de manera molt senzilla. Vale? Per tant, l'opció que hem d'anar és a dades. Veig aquí que hi ha una opció taula dinàmica. Vale. Important abans de fer aquesta operació hem de seleccionar l'àrea que ens interessa, perquè què passa? Veig aquí que tenc aquestes columnes ens espanyarien, ja no estan complint el format, sí o no? Per tant, si jo clicàs aquí, tot el full no me serviria realment. Jo el que m'interessa vull explotar aquesta informació, ok? Perquè si no, si hi ha la resta de files, doncs m'espanya. Vale. Per tant, em vaig a dades, taula dinàmica, i crearem una taula dinàmica. Ok? Potent. Vale. Aquí, si voleu fixar, me monto una graella en files i columnes i me diu quin camp vols de les files, quin camp vols de les columnes, quin camp vols de la pàgina, quin camp vols en el centre de la graella. Ok? El que hem fet nosaltres ara simplement que ha estat, jo dic, per grups, ok? I alçada, li he dit, vale, alçada. Clar, per defecte, què m'ha fet aquí? Me suma les alçades, me fa una operació perquè veu que a dins la graella necessita suma, veig aquí que posa suma. Però jo puc modificar, pitja el botó dret, pitja el botó dret no, clic damunt, doble clic, vale? I veig aquí que puc triar la mitjana. Per tant, jo triaria la mitjana, li dic d'acord, li torno a donar d'acord, i efectivament, amb un pim-pam m'ha sortit el vostre resultat. 1,2 és major, 1,65. Ok. Entesos. Torna'm enrere. Si jo ara me pos un segonet, vale? Edita la disposició, me'n torno a anar aquí i puc fer i desfer, tot en funció de necessitat. Vale. Vull saber, ara aquí podem fer virgueries, el que vulgueu. Vale. M'interessa, anem a veure, per el que sigui, anem a veure nacionalitats. Vale? Nacionalitats, ficaré per grups. Vale, anem a encolumnar així, per grups, nacionalitats, i aquí la mitjana de l'alçada que no m'interessa ara, que m'interessa saber les nacionalitats, podrien saber les mitjanes de nacionalitats, bueno, no veure què passaria, si ho féssim així, veurien la mitjana, a veure si els espanyols són més alts, aquests altres, bé, el mostreig és pobre, però bueno, no me dona bé, què passaria? Li dono així. Vale, si verificar, bueno, aquí ja han de... T'has pedido ya. Vale, bé, tranquils, ho practicaré. Vale, aquí, si verificar, vale, aquí d'acord que tenim els resultats i els hauríem d'analitzar. Quin és el més gros? Això ara ja ho hem de cercar nosaltres. El Moldavos, que és l'Estefan, crec que mos guanya. Per tant, la mitja, quan que ell només és un, si en tinguéssim un altre, potser podríem equilibrar. Però clar, som molt més, per tant n'hi ha de petits, n'hi ha de grans, i la mitja se va reduint. D'acord, per tant, els moldavos són els més grans, del grup 2, concretament, i el més petit, qui tenim el més petit? Dominicana, en principi, que és la Carolina, que és del grup 1. Ok, per tant, podem fer 1000 coses, tot depèn de la nostra imaginació, per tant, a l'hora d'explotar informació, això és superútil. Vale, perquè ho hem de saber fer. Vale, a veure, anem a fer una altra disposició. Edita la disposició, anem a veure, a la marca dels mòbils, per curiositat, anem a veure què passa en la marca dels mòbils, tiempo, la marca, paraula, companyia, tarifa, marca dels mòbils, i, bueno, anem a analitzar fora grups, simplement, quina és la marca que estem utilitzant més,
una cosa, la mitjana aquí ja no me serveix, simplement aquí què faré, quina aplicaré, faig doble clic i el que faré serà comptar només nombres, comptaré quant de registres tenc, independentment, comptaré quant de registres tenc, comptam, podria comptar alçades, el que sigui, és igual, comptam els registres, i si verifiqueu, tens 6 marques buides, per tant hi ha gent que encara no m'ha introduït la marca, que concretament és l'altre grup, i AP de Samsung està empatat, i Sony també hi va darrere, en el nostre cas. Per tant, tampoc, si verifiqueu, en el nostre grup se mengen totes aquestes 3 marques. Entesos. Per tant, aquí ja poden fer i desfer. Anem a veure el sistema operatiu. Per curiositat, el sistema operatiu, quantes en tenim? Anem aquí, el fiquem aquí, el sistema operatiu, i també el creuam en la marca del mòbil, que té bastant de sentit. Perquè cada marca normalment s'ha posat seu. Així ja m'ha fallat alguna cosa. En tenim 6 de 8. Apple està clar que és iOS, molt bé, en principi està ben posat. Aquí el de Samsung no m'han sabut posar el sistema operatiu, i aquí el de Sony tampoc. Pot ser que sigui bé això. Si me'n vaig aquí, en principi marca, aquests són altres, Samsung, marca, no, el que he posat, sistema operatiu, sí. Però no ho entenc, perquè en principi Android 4, estem aquí. Aquest d'aquí, què creus que passa perquè tenim 2 Androids? Algú m'hauria arribar a aquesta conclusió? Perquè interpreta que són marques distintes. Aquí segurament, si ara ja faig doble clic, ara aquí no puc fer segons quina reparació, a una hi ha un espai en blanc i l'altre no. Per tant, ell interpreta que són 2 caràcters distints, per tant, les separa. Ok. Podria saber jo de qui és aquest Android que està mal escrit. Simplement, molt fàcil. Faig això, edit, me carrego això i posaré el nom de l'alumne. Android Title, aquí és el que està malament, en principi. Per tant, Nelisbeth, quan m'ha entrat la informació, por lo que se ha dejado un espacio. Un espacio es significativo. Per això, lo de les bases de dades, perquè sempre ho lligam amb un registre. Amb un registre, no el Android, si tiene un espacio no vale. Perquè si no, llavors és molt complicat, jo ho he de modificar tot, perquè poder treure aquestes conclusions. I ara me'n vaig a Lisbeth, aquí. Si faig doble clic, veig que l'espai, el cursor m'està posant un espai més cap allà. Per tant, és aquest espai, veig aquí que arriba fins aquí. Si jo me'n vaig anar de dalt, veig que està aquí. Per tant, aquest és el caràcter de més. El llet, torn fer la taula dinàmica, i veureu, refresca, veig que ja m'ha fluït de l'Android, no veig que ja està col·locat bé, i ara podem fer l'anàlisi que fèiem abans. Editant la disposició, llevam el nom, i havíem fet sistema operatiu, i havíem fet marca de mòbil, no? Ok? Per tant, si verifiqueu, en resum, Android ens està guanyant la partida, 10 Androids i 4 iOS. 4, tenim 4. Enteros. Sí. No, a ver si estoy grabando. D'acord. Ja no 10 minuts, Entesos. Per tant, com funciona això? Això és una eina superpotent. Vull dir, quan aneu a la universitat, a vegades haureu de fer tasques d'anàlisi d'informació, de molta informació. Si heu d'utilitzar això, tindreu molt avantatge. Això és un pim-pam. És qüestió que vosaltres tingueu estructurats els conceptes per obtenir el vostre resultat. Res més. D'acord? Durant